Bon dia. Toca fer la xerrada del nou curs de Pediameetings, de la formació de pediatria de Ponent, i en aquest cas és la xerrada que fa referència a recursos a la xarxa i una mica lligat a el que seria la Covid-19. D'acord. Bé, què ens trobem? Ens trobem que, doncs, que cada dia consultem internet per cercar informació, en aquest cas nostre, i actualitzada sobre el que és la patologia pediàtrica. No és que anem a buscar coses actuals, sinó que a vegades també el que busquem són els protocols vigents, aquelles pautes d'actuació que ens poden servir a la consulta per orientar casos, no? I per tant és importantíssim el fet de que puguem disposar de llocs on anar a cercar aquesta informació que siguin fiables i que la formació estigui actualitzada, no? El que ens pot passar és que molts cops hi ha, o podem trobar, molts sites, no? Llocs, webs, per entendre'ns, amb fonts d'informació, però aquestes webs o aquests sites no ens acaben d'agradar perquè doncs, són incomplertes o no trobem totes les especialitats que ens agradaria, o sí que són els protocols, però resulta que n'hi havia algun d'actualitzat. Per tant, haurem de navegar i buscar diversos llocs, no? D'entrada, una de les coses interessants seria que ens fiéssim o que consultéssim sempre pàgines web oficials, ja sigui, per exemple, de les societats de pediatria, que se suposa que han de ser llocs amb informació fiable i actualitzada, i també llocs web oficials de les institucions, no? D'altra banda, també ha passat, o ja fa temps que ha passat, que totes les publicacions científiques, que fins a no fa massa temps estaven limitat el seu accés a el que seria els professionals que tenien una subscripció amb aquests llocs, amb aquestes publicacions, doncs s'ha democratitzat i, per tant, fent una cerca directa a internet, a Google inclús, podem trobar la referència de l'article i molts cops podem accedir directament perquè són articles que estan oberts, estan lliures, no? El que ens pot passar és que aquestes publicacions siguin tan innovadores que molts cops no sabem si aquests protocols que proposen o aquests canvis que proposen es poden considerar com a protocols vigents. Per tant, d'informació de molts tipus en podem fer cerca, però hem d'anar alerta a poder aplicar si són protocols acceptats o encara són propostes de protocols, no? I una tercera cosa que ens pot passar també és que, tot i que fa molts anys ja que disposem d'eines TIC, de tecnologies de la informació i de la comunicació, i sabem navegar i sabem recollir informació, el que no tenim és una formació específica de com optimitzar o com fer una cerca dirigida a buscar concretament què és el que volem, no? Aquest és un exemple d'un WhatsApp que em va arribar fa un temps, no? Amb el que em deia, doncs això, hola Ramon, et volia preguntar, tu que ho saps tot, gràcies, on puc trobar imatges del que sigui, que estigui explicat, a més, en català? I jo vaig contestar, ostres, doncs, la veritat és que ho havia de mirar, no? I aquesta persona em va dir, sí, home, com es diu aquella pàgina que sempre consulteu i que ara mateix no recordo, no? Jo vaig fer un signe d'exclamació i vaig dir, en plan de broma, Google. I la persona va contestar, home, diu, fins aquí hi arribo, no? Bueno, no era cap broma això, perquè en el fons Google és el primer lloc on solen fer la cerca, no? Se'ns planteja un dubte, se'ns planteja buscar alguna imatge per explicar alguna cosa a la consulta i el primer que fem és que anem a Google, no? I fins i tot abans d'anar a buscar un lloc oficial, per dir-ho així, no? Fes un Google a veure què et surt o cerca alguna imatge a Google a veure què trobem, no? Per això intentem fer aquesta mica de xerrada per parlar de, doncs mira, un, dos, tres, quatre, cinc coses, no, cinc punts, d'acord? Per ajudar a que tinguem, com a mínim, algun lloc de referència on anar a buscar informació. Comencem per la primer site o la primera web,
no? Que és la nostra web, no? Que és la pediatresdeponent.org, d'acord? Que està fet, està construït amb l'entorn de Google, amb la funció, amb l'aplicació Sites, molt senzilla, però que et permet i, bueno, indexar o ficar molts recursos aquí dins. I com que estem parlant de recursos de la xarxa Covid-19, hem ficat una pestanya a la nostra web que es diu justament així. Veureu ara com és l'entorn aquest d'aquí, no? Aquesta és la nostra pàgina web en directe i quan anem aquí dalt a la pestanya Inici, a part de poder anar a protocols, val? En el qual intentem tenir un apartat per cada protocol o per cada especialitat pediàtrica, per dir-ho d'alguna manera, no? El que sí que hem intentat afegir és una pestanya, hem intentat, no, hem afegit una pestanya que es diu Covid-19 SARS-CoV-2. No és que haguem creat un repositori o un apartat amb informació carregada en aquesta web, sinó que el que hem fet senzillament és redirigir a través d'un enllaç a la plana web de la secció d'atenció primària de la Societat Catalana de Pediatria, no? Que des de no fa massa, un any i escaig, té la seva pròpia plana web i que es va encarregar de crear un repositori o d'intentar el repte de tenir actualitzat un munt d'informació que podia sortir relacionada amb la Covid-19. No? Per tant, ja que aquesta secció d'atenció primària ha fet aquest esforç, no calia que pediatria o a pediatres de ponent fes el mateix esforç, senzillament redirigint amb aquesta pàgina en teníem prou. I si naveguem una miqueta per la plana, doncs trobarem que hi ha bastants enllaços i hi ha enllaços tant per a professionals com per a famílies, com per a joves, per dir-ho així. Hi ha enllaços directes del que sigui el Canal Salut, el Ministeri de Sanitat, fulls informatius generals per a la població, enllaços amb més recursos, d'acord? I aquí és on, si entrem a l'apartat de professionals, veureu que el que es pot fer de manera molt senzilla és, amb un entorn de Google, amb l'apartat o amb l'aplicació del Drive, no? Senzillament podem crear un repositori on anar ficant ordenadament tota una sèrie de recursos. No? Clar, arriba un moment en què hi ha tants recursos o pots crear tantes pestanyes que potser a la gent no li és pràctic buscar, i llavors també el que hem fet és que hem creat una pestanya que es diu Protocols actualitzats, on la idea és que hi hagi l'últim protocol sobre un munt de facetes o d'aspectes relacionades amb la Covid. No? Clar, podem trobar protocols que són més o menys antics, no? De l'1 de desembre de 2020, perquè no hi ha cap protocol que l'hagi substituït, però sí que podem trobar protocols també molt recents, del 7 de maig del 2021, perquè sí que hi ha un protocol que ha substituït en aquest cas. Tots aquests protocols són consultables i, evidentment, també són descarregables. No? Degut a que estem en la fase de vacunació contra la Covid i que també ha aparegut un, per dir-ho així, un nou problema, una nova vessant de la Covid-19, que és la Covid-19 persistent, hem creat dos pestanyes més, una relacionada amb tot el que seria informació respecte a les vacunes, que també intentem tenir actualitzada, i l'altra relacionada amb la Covid persistent, on intentem tenir les guies sobre Covid persistent, ja sigui de nivell pediàtric, que s'hi està treballant, com a nivell de població adulta. D'acord? Bé, doncs, el que fem és, tenim, en aquest cas, la pàgina de Pediatres de Ponent i el que hem fet és linkar a pediatresap.cat, no? Que el que hem vist ja és que han creat una pestanya o un enllaç per poder accedir a un munt d'informació. Aquestes dues fonts d'informació com a bàsiques i fetes aquí a casa nostra i amb quantitat de recursos, no? Recursos tant nacionals com internacionals, sobre la Covid. Pel que fa a tot el tema de anar a cercar informació ja molt més concreta, el que,
el que proposem és utilitzar el PubMed, no? D'acord? Que en aquest cas hi ha hagut algun petit canvi, o hi ha algun petit canvi des de no fa massa, a finals de juny d'aquest any ens avisa PubMed que si tens un compte creat amb, directament amb ells, l'hauràs de canviar i accedir al seu o al teu compte amb un compte associat, i per tant veieu com aquí ens diu que podem accedir al compte de PubMed que nosaltres tinguem lligat o linkat amb alguna altra manera d'entrar-hi, no? Anem a entrar aquí al que és el PubMed, d'acord? I el que ens diu és que ens loguegem, que ens autentifiquem, d'acord? El que us estava explicant, no? Jo, com que estic iniciat amb la meva sessió de Google, em diu vol entrar amb el seu Google account o vol utilitzar alguna altra de les maneres d'entrar, no? Jo li dic que vull continuar amb el meu compte ja iniciat i ara m'està autentificant i validant. Val? I ja he entrat, i a més he entrat com a la meva adreça de correu electrònic, i aquí és on jo puc anar a buscar el que seria el meu escriptori de PubMed. Val? Estic a la meva sessió, val? El meu PubMed, i amb el meu escriptori el que m'interessa tenir són sobretot aquestes coses d'aquí, no? Les meves cerques més importants, o les cerques, no? d'informació que jo he guardat per obtenir-ne resultats, no? Com podeu veure, n'hi ha alguna relacionada amb la Covid, i després hi ha altres temes que a mi m'interessen, no? I aquesta d'aquí l'hem creat avui, específicament per la xerrada aquesta, no? I no entrarem a explicar com es pot construir una bona cerca, quines paraules hem de ficar, quins lligams perquè ens busqui de manera lligada termes o altres, sinó el que ens interessa a nosaltres avui és explicar-vos que tot això que hem creat aquí ho podem utilitzar o ho podem fer que ens doni resultat i que ens avisi cada cop que es publica algun article i està indexat a dins d'aquesta llibreria, ens n'enviï una alerta. Llavors, si jo en aquest apartat vaig a crear una alerta i puc ficar un títol amb aquesta alerta, que serà, per exemple, Burnout Pediatria, d'acord? Aquí els termes de la cerca, que jo els he afegit prèviament, diu, vols que t'enviï un correu cada vegada que hi hagi noves resultats? Li dic que sí. On vols que t'ho envia? Doncs a l'adreça aquesta per defecte, si no la puc canviar. Cada quan vols que l'envia? Doncs setmanalment o diàriament. Quin dia de la setmana vols que t'ho envia? Doncs mira, envia'm els dissabtes, que estic bastant tranquil. Envia'm el sumari o l'abstract, o... Bueno, doncs ficarem que m'enviï el sumari. No em fiquis molts articles cada vegada, com molt ficament 5 o 10. Inclús jo em puc ficar o predefinir un text, no? Aquí tens, Ramon, el teu resum setmanal, d'acord? I això d'aquí li dic que m'ho guardi. Què he fet amb això d'aquí? He fet que, com que jo estic autentificat amb un compte, en aquest cas de Google, cada cop que apareguin setmanalment novetats respecte a aquesta cerca, ell, el PubMed, m'enviarà el meu correu electrònic de Google, en aquest cas, dins de l'apartat notificacions, el resum amb els enllaços als articles que s'hagin publicat sobre aquest tema. Val? Molt senzill de fer, creant una alerta. I l'altra manera de crear un enllaç o de crear un lligam perquè m'avisi de que hi ha novetats
és creant-ne el que en diem un RSS, no? RSS, Really Simple Syndication, o sigui, una subscripció, una sindicació, el que fa és que em donarà un codi, d'acord? Ara el crearem aquí baix, que el que em servirà és perquè jo, amb els lectors de sindicacions, amb les aplicacions que són capaces de llegir aquest tipus d'ordres, tindré ordenat amb unes pestanyetes, amb uns apartats, amb unes carpetes, tota aquesta informació que m'està donant el PubMed en aquest cas, no? Llavors, jo li puc fer el mateix, puc dir que em creï un RSS que es digui, doncs, Burnout Pediatric, Burnout Pediatria, d'acord? Que m'ensenyi, doncs, 15 o 5 o 10, els que vulgueu, i li dic que creï aquest RSS, no? I dona tot una adreça, tot un hipertexte, que l'únic que fa és copiar. Val? Ens quedem aquí i tornem un momentet a la presentació. Vale? Hem vist com entrar al PubMed i com fer aquest parell de coses, crear una alerta o crear una sindicació. I ara el que fem és anar justament a veure com és aquesta eina que és capaç de llegir aquestes ordres que nosaltres hem estat generant. Una d'aquestes eines, actualment, alguns diuen que funciona molt bé, el Feedly, jo, per exemple, l'estic fent anar, que és un lector de indicacions RSS, ens ajudarà a fer això. Aquesta és la palana d'accés al que és el Feedly, i si cliquem, d'acord, ens surt la plana aquesta, ens loguegem, com sempre, podem accedir-hi si tenim un compte de Feedly directe o si tenim una adreça a Google, si tenim un Gmail, si treballem en aquest entorn, també ens relacionarà el nostre Feedly, el linkarà amb tot l'entorn Google nostre, no? Bueno, aquí esteu veient el meu Feedly, on jo he creat tota una sèrie de canals, no? D'acord? Doncs, de pediatria, la col·lecció pediatria, tinc ficat que cada cop que surti algo a la plana de l'Associació Espanyola de Pediatria, l'Associació Espanyola de Pediatria d'Atenció Primària, amb aquest blog, amb aquest altre blog, a la guia AVE, a la guia metabòlica, a tota una sèrie de llocs, m'avisi si hi ha alguna novetat, no? Això amb el que fa a pediatria, pel que fa a medicina, doncs el mateix, no? Miro, he trobat llocs que m'interessin, el que fa és que quan surt alguna cosa nova me'l fiqui a dins d'aquest lloc de lectura. Per a què serveix aquest lector de sindicacions? Doncs, si tu busques moltíssima informació o busques en molts llocs perquè creus que són interessants per tu, informació, el que no pots fer és cada dia anar a veure si aquell lloc ha actualitzat la seva plana web o el seu blog, si hi ha algun comentari d'alguna discussió que estàs seguint, perquè això d'aquí significaria una pèrdua de temps importantíssima. I llavors el que tu li dius a l'aplicació aquesta és cada cop que surti alguna cosa nova amb aquest blog, amb aquesta web, capteu i fiqueu amb aquestes caixetes que tens aquí, d'acord? Sempre que hi hagi algo nou jo que sé, de la IBCLC, si hi ha algo nou, havíem dit, del canal Salut amb Covid-19, fiquem aquí l'avís, o si hi ha algo nou a la plana, jo que sé, al 1040, fiquem algo nou aquí dintre, no? Com es fa això? Doncs és bastant senzill. Amb la creueta aquesta de més, el que farem és anar a buscar alguna cosa que ens interessi. I en aquest cas el que farem, perquè ho hem copiat, hem fet una captura i hem copiat el RSS aquest que ens havia creat el PubMed, no? Ens havia creat aquest RSS. El que farem ara és anar-ho a ficar justament aquí. Diu, aquí podeu ficar
per tema, per lloc web o per un RSS. Doncs fem un control V baixa i veieu que em trobe que a més té el títol Burnout Pediatria, que és el títol que li he ficat, i dic, correcte, molt bé, aquest burnout, sí, el vull seguir, el vull afegir, i em pregunta en quina capseta o en quina col·lecció el vols ficar. Doncs jo me'l ficaré a la col·lecció que estan ordenats per ordre alfabètic, PubMed. D'acord? I llavors, si anem aquí al nostre PubMed, teòricament hauria de sortir, mira, veieu? Burnout Pediatria. Quan hi hagi novetats o s'hagi publicat algun article que estigui indexat dins del PubMed i compleixi els criteris que li he dit que ha de complir en quant a la cerca que he fet, el que farà és descarregar-me aquí un avís dient tens un nou article, tens dos articles, tens 25 articles que fan referència a allò que tu havies triat. D'acord? Això pel que fa a agafar un RSS i a enganxar-lo, ficar-lo, no? Però també podem fer, jo què sé, d'acord? Buscar, per exemple, metges de Catalunya. Diu que sí, que troba metges de Catalunya. Vale. Bueno, em surt això d'aquí. Per què? Perquè segurament ja m'he passat de els llocs que puc estar utilitzant o puc estar buscant i per tant em diu que m'hauria d'actualitzar. Bé, clar, hi ha un munt d'informació ficada aquí dintre i per tant en aquest moment no puc fer això. Però veieu que un lloc localitzat l'únic que faríem llavors és incloure'l i dir-li que es guardi en alguna d'aquestes carpetes d'aquí. D'acord? Això pel que fa al Feedly. I a la creació dels RSS lligat tot amb el que seria la cerca d'informació dins del PubMed. I una última proposta seria crear el nostre propi motor de cerca, no? El que diu un search engine, d'acord? Que, per exemple, un dels de les plantes web que durant una temporada llarga ha estat molt utilitzada i que encara funciona, és un cercador que es diu Pediaclick, que vam crear fa ja uns quants anys amb un grup molt gran de pediatres a nivell nacional de tot Espanya, d'acord? Que el que ens ajuda aquest Pediaclick és a anar a buscar concretament, veieu aquí la plana web, val? Que en el fons l'únic que és important és aquest requadre d'aquí, que és el cercador de Google. Google et dona l'opció de que tu puguis crear el teu cercador personalitzat, no? I el que vam fer amb Pediatric és justament això. És un cercador que va a buscar a tots aquests llocs, d'acord? Tots aquests llocs, veieu que tots tenen un enllaç, un hipertext, i que vam cercar o que vam destriar un munt de professionals de pediatria. Llavors hi vam dir que cada vegada que algú fiqués aquí dins un text, anés a buscar aquest cercador a tots aquests llocs concrets que nosaltres creiem que són llocs interessants, acreditats, fiables, d'acord? És senzillament això d'aquí. Si teniu més interès per saber qui és o qui va formar aquest grup de pediatres per crear aquest cercador, doncs teniu aquí l'Amàlia, el Cristóbal, jo mateix aquí, d'acord? Hi ha moltíssima gent que ens vam dedicar durant una temporada a crear aquesta eina, d'acord? I llavors, perquè veieu com funciona, doncs, senzillament, si tu fiques, per exemple, va dir Cela, i dius Enter, el que et busca és totes les cerques que ha fet
amb aquesta pàgina a Enfamília, amb aquesta pàgina vacunes a EPAP, Enfamília, a pediatria atenció primària, a la guia AVE, perquè nosaltres hem dit que busqui en aquests llocs ens doni aquest resultat. Això ho pots ordenar perquè segons plana més important o més rellevant o més visitada segurament, o per data, de dir, no, primer donem l'últim que s'ha escrit sobre varicela, que estigui en aquests llocs que tu has triat, del 29 d'abril hi ha aquesta referència. Pot ser una miqueta més estricte a l'hora de buscar i dir, no, a mi només m'interessen els resums basats en proves, o informes d'avaluació de tecnologia sanitària, o revistes pediàtriques de Llatinoamèrica, o vés-me a buscar el resultat parcial en llocs que siguin blogs, revistes pediàtriques a nivell nacional espanyol, que siguin guies de pràctica clínica. D'acord? O sigui, pots delimitar exactament on vols que busqui i també que et doni aquests resultats una miqueteta ordenats. D'acord? Això d'aquí és el que estàvem comentant ara. Per tant, podem nosaltres crear el nostre motor de cerca, un search engine? Doncs sí, si accediu a aquesta pàgina d'aquí, estem dins del vostre compte, dins del meu compte en aquest cas, i em diu com puc crear, d'acord, un motor de cerca, doncs diu, mira, vés aquí i podràs crear un motor de cerca nou, d'acord? Veieu que aquí hi ha el buscador Pediaclic, amb tots els seus apartats, val? I el que hem fet en aquest cas és crear-ne un de nou, que us he fet com a per exemple, que es dirà, el cercador aquest es dirà, Pediatria de Ponent, d'acord? Podem ficar una descripció del motor, o sigui, cercador de coses de Ponent, per exemple, no? I el que ens interessa molt, sobretot, és això d'aquí baix, d'acord? O sigui, llocs web en què es buscaran les coses, es cercaran les coses. I aquí nosaltres podem anar afegint tants llocs web com vulgueu. Recordem per exemple, a Pediaclic està buscant a tots aquests llocs, d'acord? Moltíssims llocs. Doncs el mateix en aquest cas. I aquí, perquè vegueu, doncs, en podem afegir un ara. Sí. No sé si l'he ficat aquest d'aquí o no l'he ficat. Sí, PAP.org, crec que és. Sí, correcte, la CPAP. D'acord, Societat Espanyola de Pediatria Extrahospitalària Atenció Primària, d'acord, i cada cop que nosaltres, això serà el nostre cercador, ficarem varicela, d'acord, ens anirà a buscar, evidentment, primer uns anuncis, perquè és un dels preus que has de pagar, però veieu que a partir de cert punt comencen a sortir els resultats en els llocs que nosaltres hem dit que ens busqui, a la EPAP, a l'EPAP, a la CPAP, d'acord? Tots aquests llocs, d'acord? Per tant, com més llocs que ens interessen a nosaltres podem afegir aquí dins, més refinada o més ampla serà la cerca que ens sabrà fer Google d'allò que nosaltres li estem demanant, d'acord? Molt senzill. Un nom, una descripció si voleu, aquest lloc serà el lloc on es podria consultar, tot això d'aquí el que pots és també insertar-ho dins de la teva pàgina web, per tant, nosaltres podríem ficar això enganxat aquí dins, per exemple, dins de la paraula de la plana de pediatria, de pediatres de Ponent, ho podríem ficar aquí dintre, amb els llocs ens ho buscarà. I, a més, després, si volem, podem inclús donar-li un toc més artístic i dir, doncs, dins de disseny, quin tipus de forma vols que tingui el teu cercador, d'acord? Si la nostra web té un color, doncs, jo què sé, més verd, doncs, canviem en verd, si és més vermell o granate, si és més en plan gris, el que és el predeterminat, d'acord? Podem personalitzar encara una mica més i la tipus de lletra li podem donar un tipus de lletra que a nosaltres ens agradi més, amb un color de les vores aquestes, amb un color del fons aquest d'aquí,
hi podem ficar un logotip, bueno, tota una sèrie de personalitzacions, no? Que ens ajudaran a tenir més o menys el nostre motor de cerca personalitzat per a ús compartit amb tothom a la xarxa o per a un ús una mica més personal o particular, d'acord? I acabem ja una miqueteta aquesta presentació amb, bueno, doncs parlant de dos llocs que creiem que són interessants també, dos llocs web més, dos sites més, que estan fets també aquí a casa nostra, a Ponent. El primer d'ells és popetanyes.cat, d'acord? Que és una web també molt senzilleta, creada dins de l'entorn de Google, amb els sites, d'acord? I on el que ens interessa és que tenen un repositori de recursos o de guies que fan referència a alletament, d'acord? En aquest cas, alletament matern, on estan molt ben recollides totes aquestes guies, amb altres recursos i amb més recursos encara, no? Tenen un compte de Twitter, tenen un Instagram, un canal de Telegram, tenen algun vídeo al YouTube i tenen un blog d'alimentació complementària amb els protocols actualitzats per l'alimentació complementària de la Generalitat de Catalunya, del Departament de Salut Pública, o vídeos i enllaços que fan referència al baby led weaning o altres recursos, d'acord? Aquest seria el que és la web popetanyes.cat. I la darrera web que us volíem explicar o que us volíem ensenyar és la creada per les llevadores de Ponent, d'acord? Que té un domini comprat personal que es diu infomares.cat i a on hi podeu accedir de manera oberta. A veure, carreguem, que no carregui bé aquesta pestanya d'aquí. Ara sí, correcte. I que ho divideixen en tres blocs importants, no? Que seria això d'aquí, amb aquests tres blocs importants, i amb recursos, doncs, jo què sé, per a l'hora de preparar el naixement i el part, doncs, amb tots els recursos molt triats, aquí l'interès de visitar aquest tipus de pàgines, no? Pel que fa a l'alletament matern, també, amb tots els recursos molt triats, i amb altres pestanyes per accedir a més coses. No? Veieu que també parlen de violència de gènere, els tràmits que s'han de fer un cop ha nascut el nostre fill o filla, d'acord? I on també tenen enllaçat totes les sessions que fan online les llevadores aquí més o menys dins de l'equip de CIR de la província de Lleida, amb l'enllaç al Meet per poder accedir els dimecres, els dimarts, d'acord? Els dilluns, els dijous, cada tema concret té el seu link per poder accedir directament. Val. Molt bé, doncs aquesta era una miqueta de la presentació que us volia fer avui dins aquest programa dels Pedia Meetings i espero que com a mínim hagueu tret alguna mica d'idea de les possibilitats tremendes i enormes que té internet, en aquest cas la xarxa, a l'hora de cercar informació. Moltíssimes gràcies.